conferència d'aquest curs escolar des de la secció d'ensenyament de la Societat Catalana de Biologia. Un breu apunt abans de presentar-vos a la ponent. Fer-vos saber, com molts de vosaltres segurament ja esteu informats, de que recentment s'ha celebrat la tercera Olimpíada de Biologia aquí a Catalunya. Les proves generals es van celebrar el dissabte passat a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Biologia. El dilluns passat es van realitzar les proves pràctiques, que són discriminatòries, per escollir els 6 finalistes que aniran a l'Olimpíada Espanyola, i d'aquí, si ho aconsegueixen, a la internacional o a la iberoamericana. A la pàgina web de l'Olimpíada teniu la informació pels que us interessi, i el proper divendres 22 de febrer, aquí en aquesta casa, celebrarem el lliurament de premis, doncs, que esteu convidats. Una cosa més. Sí, no? Alguns de vosaltres ja sabeu que l'any passat vam fer a la Pedrera la primera jornada de Biologia a l'ensenyament des de la Societat Catalana de Biologia en el context del centenari. Enguany, doncs, la Universitat de València ens ha ofert de celebrar la segona edició. Serà el 20 d'abril a València i teniu tota la informació necessària per les inscripcions i els continguts, i per si voleu presentar fer alguna participació vosaltres mateixos, ho teniu enllaçat a la web de la Societat Catalana de Biologia. D'acord? Doncs bé, sense res més, presentem a la ponent. Bona tarda a tothom. Bona tarda, tinc el plaer de presentar a la ponent Mercè Onceta. Espero no deixar-me res del seu currículum. La Mercè Onceta és química, doctora en química per la Universitat de Barcelona i catedràtica de bioquímica de la Universitat Autònoma de Barcelona, i és també professora del Departament de Bioquímica i de Biologia Molecular. Els seus treballs s'han basat sobretot en l'estudi de les oxidases, ja té moltes publicacions internacionals al respecte, i el seu efecte com a estrès oxidatiu i com a causant d'alteracions en les malalties precisament neurològiques i neurodegeneratives com el Parkinson i l'Alzheimer. També ha treballat i està treballant amb el Centre Superior d'Investigacions Científiques en l'avaluació i disseny de nous fàrmacs dirigits precisament en aquestes malalties i aquests trastorns, i també gràcies a la consecució del projecte CENIT està treballant actualment investigant precisament en els efectes d'alguns productes naturals de la nostra dieta i aquests efectes, diguem-ne, des del punt de vista de prevenció de les malalties i els riscos cardiovasculars i també en el retard de l'envelliment. O sigui que jo crec que això ja està molt lligat amb el títol de la conferència, que serà de ben segur molt interessant. Moltes Mercè. Gràcies, Mercè. Bé, bona tarda a tothom. Voldria en primer lloc agrair a la Societat Catalana de Biologia i especialment a la secció d'ensenyament per aquesta invitació, per donar-me l'oportunitat de fer aquesta xerrada i de presentar els darrers resultats d'una de les línies de recerca que estem duent a terme en la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, jo he organitzat aquesta xerrada en 5 apartats, una mica per contextualitzar el que us vol dir al final. És a dir, d'alguna manera parlaré del cervell humà molt per sobre, però sobretot de dues funcions, de la funció sinàptica i de la plasticitat neuronal, que són fonamentals en l'envelliment i en el propi funcionament del cervell. En segon lloc, parlarem de l'envelliment. En l'envelliment hi ha dos factors molt importants que contribueixen a l'envelliment, que són l'estrès oxidatiu i que són la inflamació. En tercer lloc, parlarem de la connexió de la dieta amb la capacitat cognitiva. Fins fa poc, senzillament, la dieta la relacionava amb la digestió
I la finalitat de la dieta era proporcionar-nos energia metabòlica en forma d'ATP i proporcionar-nos les macromolècules per reparar les macromolècules que tenim a l'organisme. Avui en dia se sap molt més i se sap que hi ha una relació molt important, molt íntima, entre el que és la dieta i la capacitat cognitiva. És a dir, que d'alguna manera, amb una dieta saludable, podem preveure determinades malalties. Bé, finalment parlarem de l'efecte beneficiós dels polifenols i després parlaré, us presentaré ja els meus resultats que hem obtingut en la recerca que estem duent a terme. Bé, el cervell humà, la sinapsis, la plasticitat neuronal. Bé, el cervell, aquí teníeu un mapa una mica de les diferents regions cerebrals i els diferents sentits que estan relacionats amb una regió determinada. Jo voldria destacar concretament el còrtex prefrontal, que lògicament té la capacitat d'associació de la cognició, l'àrea auditiva, la regió on està ubicat el gust, l'àrea associativa visual, etcètera, etcètera. O sigui que és una mica una distribució de les diferents regions i la ubicació dels diferents sentits. Bé, aquest és un tall sagital on, concretament, a mi m'interessa que us fixeu en el que és l'hipotàlam, que controla tots els processos físics automàtics i, sobretot, l'hipocamp, que està en aquesta regió, per sota del còrtex temporal, i és on radica l'emmagatzemament de la memòria i on radica la cognició. I aquesta regió és la que està deteriorada fonamentalment en les malalties neurodegeneratives i en l'enfermedad d'Alzheimer i en l'envelliment, per suposat. Bé, la unitat funcional del sistema nerviós, la neurona, que és una cèl·lula amb una morfologia determinada típica, i aquesta cèl·lula té, lògicament, el cos neuronal, el seu nucli, té una ramificació apical, les dendrites apicales, i té una perllongació, l'axon, que pot medir des de centímetres a metres, i, finalment, acabant en la terminal presinàptica. Aquestes neurones es comuniquen entre si, lògicament, per la sinapsis. És a dir, aquesta seria una neurona presinàptica que envia tota la seva informació a les neurones postsinàptiques adjacents. Bé, però les neurones, en realitat, són el 10% de totes les cèl·lules en el cervell. És a dir, que el 90% està format per astròcits, microglia i oligodendròcits. En un començament, totes aquestes cèl·lules suposava que no tenien un paper predominant dintre del cervell, era com el ciment, el que aguantava les neurones. Avui en dia se sap molt d'elles i cadascuna té una funció molt determinada, molt precisa. Concretament, l'astròcit és l'encarregat de mantenir l'homeostasis en la transmissió excitatòria. I també, per el seu lligam amb l'endoteli, amb la barrera hematoencefàlica, lògicament juga també un paper molt important mantenint aquesta barrera. Per una altra banda, les cèl·lules microgliades són les responsables de la resposta inflamatòria. I, finalment, l'oligodendròcit és el que genera la vaina de mielina que recobreix l'àxon de la neurona i el que permet que aquesta neurona faci la seva transmissió elèctrica correctament. Bé, la sinapsis neuronal, com se comuniquen aquestes neurones? Tenim de l'ordre de 100.000 milions de neurones en el nostre cervell. Cada neurona és capaç de fer 20.000 sinapsis diferents. Tot això, al final, el que constitueix és una xarxa potencial que, quan més connexions, lògicament, més capacitat cognitiva i un millor funcionament del cervell. Bé, la sinapsis, senzillament, com dic, és la comunicació entre les neurones. Hi ha dos tipus de comunicació, l'impuls nerviós, l'impuls elèctric i l'impuls químic, la transferència química a través dels neurotransmissors. Bé, en la sinapsis neuronal tenim el potencial de membrana arriba a la terminal sinàptica i aquest potencial de membrana el que promou és l'alliberació del contingut d'aquestes vesícules a la hendidura sinàptica. Aquest contingut senzillament són els neurotransmissors.
Aquests neurotransmissors són reconeguts per el receptor específic postsinàptic i ja tenim la transmissió química. Aquest neurotransmissor, la unió amb el seu receptor, el que promou són unes vies de senyalització específiques en cada tipus de neurona i dona una resposta. ¿Vale? Bien, és a dir, que la sinapsis fonamentalment és un fenomen que es dona en les membranes en resposta a un impuls nerviós que arriba a la terminal i que d'aquesta manera aquestes neurones se comuniquen entre si. ¿Vale? És que no ho faig bé, potser. Vale. Bueno, la plasticitat neuronal. Què entenem per plasticitat neuronal? Que no ho tinc tot posat, no? Més cap a dalt. Mentre veieu que anava cap a baix. Vinga, voy. Bé, la plasticitat neuronal es defineix com una varietat de canvis en l'estructura i la funció neuronal a la llarg del temps, acompanyats de canvis bioquímics i alteracions morfològiques. La plasticitat neuronal desenvolupa un paper molt important durant l'embriogènesis, perquè és quan el cervell comença a fer les connexions noves, d'alguna manera. O sigui, se creen nous circuits neuronals. És a dir, en la infantesa, quan el nano és petit, l'embriogènesis, i després quan el nano té curta edat, lògicament ahir és quan la plasticitat neuronal està treballant més. Però també existeix plasticitat neuronal en la fase adulta. En aquest cas, la plasticitat neuronal juga un paper molt important. És la responsable d'induir la supervivència neuronal. És la responsable d'establir, reestablir circuits danyats i fer senzillament que la sinapsis funcioni adequadament i donar respostes a situacions canviants o que poden ser lesives en algun moment. La plasticitat neuronal es fa mitjançant la liberació de factors tròfics, com són el BDNF, com són el nerve growth factor. El seu descobriment va ser la Rita Levi-Montalcini, que acaba de morir fa molt poc, va descobrir el nerve growth factor per primera vegada i li van donar el Premi Nobel. Bé, aquests factors neurotròfics són molt importants, juguen un paper molt important en la neuroplasticitat. Hi ha estudis fets en ratolins knockouts on s'ha silenciat el gen que codifica el BDNF i aquests ratolins han perdut la memòria, aquests ratolins han perdut l'aprenentatge. ¿Vale? O sigui, que plasticitat neuronal és la que me dona que la sinapsis és la responsable de que la sinapsis funcioni mitjançant aquests factors neurotròfics que parlarem més endavant. Bé, el que acabem de dir, l'activitat neuronal, si és correcta, libera el factor BDNF, que és el responsable de mantenir una plasticitat correcta, una sinapsis correcta i una memòria, un nivell de memòria adequat. Quan hi ha agents que d'alguna manera estan distorsionant el comportament de la neurona, com poden ser els depòsits de beta-amiloide en l'Alzheimer, com poden ser els radicals lliures, en aquest cas hi ha un col·lapse, no se libera el BDNF, la seva síntesi està deteriorada, es veu afectada la plasticitat neuronal, lògicament es veu afectada la memòria. Bé, passarem a l'envelliment. L'envelliment el podíem definir com la pèrdua de memòria, la tremolor, la pèrdua de la capacitat motora. Tot això són alteracions que es donen en l'envelliment i, de vegades, no sempre, acaben o diguem, són les precursores d'una malaltia neurodegenerativa. Per una altra banda, hi ha un increment d'estrès oxidatiu, un increment d'inflamació neuronal i una desregulació metabòlica. Tot això contribueix a l'envelliment. Per una altra banda, es veu afectada la sinapsis, lògicament, i la plasticitat neuronal. No obstant, tothom envellim, però no tothom envelleix igual. Hi ha gent que té un envelliment més saludable i altres no. O sigui que d'alguna manera existeix una gran variabilitat en la resposta que cadascú dona a l'envelliment. És a dir, en la seva capacitat de compensar totes aquestes lesions. ¿Vale? Per una altra banda, existeix una gran probabilitat de que en el 2050, entre els 70 i 80 anys, un 30% de la població patirà Alzheimer.
Aquí us vull dir que hi ha una discussió si l'Alzheimer realment és una malaltia o és el propi envelliment. És a dir, fins fa molt poc temps la gent, les expectatives de vida eren més curtes i llavors no havia tants casos de demència. Ara les expectatives de vida són més llargues, lògicament el deteriorament es fa visible. Bé, tenim, per tant, que l'envelliment està caracteritzat per l'estrès oxidatiu, disfuncions metabòliques, disregulació de l'homeostasis neuronal, agregació de proteïnes anòmales, inestabilitat mitocondrial, dany, lògicament, del DNA i la mort programada, l'apoptosis. ¿Vale? Bé, l'envelliment condueix a la disfunció neuronal i a la mort. Quins factors contribueixen a aquest envelliment? Contribueixen totes les malalties, els factors genètics. Ara, els factors genètics, tant en Alzheimer com en Parkinson, és un percentatge molt petit, molt petit. I després contribueixen també a aquest envelliment, senzillament, a l'entorn. Tota la química que tenim a l'entorn, que respirem, que mengem, etc. etc. Concret, toxines, la presència de ferro. Concretament, en el Parkinson, se pensa que podria ser una toxina ambiental. Bé, per contrarrestar l'envelliment, què tenim? Hi ha uns mecanismes adaptatius genètics, és a dir, persones que tenen el gen de la longevitat, però també vull dir que el percentatge és molt petit. Podríem parlar a la vora del 20%. Per tant, el 80% realment són l'estil de vida. La dieta, el que mengem, el que bevem, el que respirem, l'exercici, la ingesta calòrica, la restricció de la ingesta calòrica, etc. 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 Bé, l'estrès oxidatiu. L'estrès oxidatiu està incrementat en l'envelliment, però sobretot en el cervell. Per què? El cervell és l'òrgan més vulnerable a l'estrès oxidatiu. El 30% són àcids, grassos, poliinsaturats. Això per una banda. Per una altra banda, enfront de l'estrès oxidatiu, l'organisme té la seva defensa antioxidant, té enzims antioxidants que contrarresten aquest efecte. Però amb l'envelliment, la bateria d'enzims antioxidants disminueix ostensiblement. Per tant, el balanç és generem radicals lliures i la bateria antioxidant no funciona correctament, per tant, el que queda el balanç són els radicals lliures. Els radicals lliures són perillosos, són espècies altament reactives amb un electron desapareat, un oxigen amb un electron desapareat, per tant, la seva tendència és reaccionar ràpidament amb proteïnes, amb lípids, amb carbohidrats. Lògicament, la reacció amb els radicals lliures m'altera la composició química d'aquestes molècules, per tant, alterarà la seva estructura tridimensional, alterarà la seva funció. Vale, o sigui que el mal que poden fer els radicals lliures és senzillament que destiroten totes les macromolècules i alteren la seva funció. La font de radicals lliures, en el nostre organisme tenim molts enzims que en el seu funcionament fisiològic genera aigua oxigenada, genera radicals lliures, repeteixo. Però fonamentalment els radicals lliures es generen en la cadena de transport mitocondrial, és a dir, en el propi metabolisme. Les diferents rutes metabòliques dels carbohidrats, dels lípids, de les proteïnes, totes acaben en una fase comú molt oxidativa, que és quan tots aquests nutrients cedeixen els electrons a l'oxigen molecular per generar energia metabòlica en forma d'ATP. Tota aquesta fase altament oxidativa es dona en la mitocòndria al final del metabolisme per obtenir energia en forma d'ATP. Què passa? Aquí els electrons van passant a través d'aquestes macromolècules, per això es diu la cadena de transport electrònic, i en aquest pas dels electrons fins a arribar a l'oxigen, lògicament els electrons se poden desaparear o se poden despistar. I ahí tenim la formació de radicals lliures. Lògicament, una sobrealimentació, una ingesta calòrica molt elevada fa treballar molt a la mitocòndria, fa treballar molt a la cadena de transport electrònic i està contribuint a crear
un estrès oxidatiu elevat. Vale? Aquí tenim una mica l'estrès oxidatiu que, com he dit fins ara, lògicament, l'organisme té les seves defenses, té els seus enzims que contrarresten aquests radicals lliures. Poden ser la catalasa, la glutatión peroxidasa, la superòxido dismutasa, que transformen els radicals lliures senzillament en espècies no reactives. Però insisteixo que en el cervell, amb l'edat, la bateria aquesta d'enzims antioxidants està disminuïda. Per tant, el que queda o el que prevaleix és els radicals lliures i la seva interacció amb lípids, DNA i proteïna, alterant la seva composició, la seva estructura i, per tant, alterant la funció. Aquí una mica un resum dels radicals lliures que tenim presents a l'organisme, que provenen, doncs, senzillament, de fonts endògenes de l'acció fisiològica de les diferents enzimes que tenim. També tenim radicals lliures generats per els rajos ultravioleta, per la química que respirem, per citoquines, per toxines ambientals. Totes elles contribueixen a la creació de tots aquests radicals lliures. Si la bateria antioxidant que tenim endògena treballa i està equilibrada, lògicament això se redueix i tenim, doncs, un creixement normal, una vida normal. Però si aquesta bateria o aquesta defensa antioxidant no treballa adequadament, lògicament tindrem una funció fisiològica deteriorada que acabarà en l'envelliment, en la infermedat i en la mort neuronal, en aquest cas. Bé, la resposta immunològica és un altre factor que també, lògicament, està present en l'envelliment. I, tal com us he dit abans, aquestes cèl·lules, el que són els astròcits, que tenen la funció, com he dit, de mantenir la barrera hematoencefàlica, els seus peus estan sobre el vas de l'endoteli, i la microglia. La microglia és la responsable de la resposta inflamatòria del cervell. Quan la lesió, diguem que és relativament petita, l'activació de la microglia libera òxido nítric i contrarresta aquesta lesió fàcilment. Però si la lesió perdura en el temps, la toxina o la infecció perdura en el temps, aquesta microglia el que fa és liberar tota mena de citoquines, tota mena d'immunoglobulines, de factors d'adhesió, molècules d'adhesió, etcètera, etcètera, i desencadena la resposta inflamatòria, que acaba, lògicament, en la mort neuronal. Llavors, aquest substracte de neuroinflamació es dona a l'envelliment i, lògicament, molt més accentuat en les malalties neurodegeneratives. Hi ha un, que diríem en anglès, un crosstalk entre neuroinflamació i estrès oxidatiu. No són dos factors o dos processos independents, sinó que estan íntimament relacionats. És a dir, la microglia activada, per la raó que sigui, un patogen, una infecció, etcètera, etcètera, m'està estimulant l'IFN gamma, el factor de complement CD23, m'activa l'òxido nitricosintasa induïble, me genera el radical d'òxido nítrico i aquest difon fàcilment a la neurona, alterant la mitocòndria, generant radicals lliures, peroxinitrilo i contribuint a l'estrès oxidatiu. Al mateix temps, el factor de necrosis alfa també té el seu receptor específic a la neurona i contribueix a aquest dany. És aquí que, d'alguna manera, l'estrès oxidatiu, la microglia activada pot induir estrès oxidatiu a la neurona, pot matar-la, pot induir la mort neuronal, però al mateix temps, qualsevol factor en la neurona d'estrès oxidatiu pot influenciar la microglia. O sigui que, en realitat, són dos processos, repeteixo, que estan molt íntimament relacionats i tots són danyinos per la sinapsis, per la plasticitat neuronal. Aquí teniu un exemple d'un cervell, diguem, normal, que està envellint, doncs té les seves espines dendrítiques, té la seva sinapsis, té radicals lliures, però els enzims antioxidants treballen per contrarrestar-lo i no passa res. Però quan aquesta situació d'estrès oxidatiu, aquesta situació d'inflamació afecta concretament
al sistema nigroestriatal catecolaminèrgic, aquí tenim la malaltia de Parkinson. És a dir, en aquest cas tenim depòsit de los cuerpos de Lewis, és a dir, són unes proteïnes anòmales que d'alguna manera estan creant estrès oxidatiu i estan induint la mort neuronal. Per una altra banda, si aquest estrès oxidatiu i aquesta neuroinflamació està afectant a l'hipocamp, lògicament tenim una malaltia, la malaltia d'Alzheimer. En aquest cas també tenim estrès oxidatiu, tenim a més depòsit de beta-amiloide, que tot això està contribuint a trencar l'homeostasis del calci, a induir l'estrès oxidatiu i a un decrement del factor tròfic BDNF. És a dir, que d'alguna manera l'envelliment és que és lo patim tots i hi haurà alguns que són més vulnerables a una malaltia o una altra, però el substracte és exactament el mateix. Bé, l'efecte de la dieta i la funció cognitiva. Com comentàvem abans, fins fa relativament poc, assumíem la relació de la dieta amb la pròpia digestió i la seva funció de generar energia metabòlica i suplir, proporcionar doncs, proteïnes, proporcionar aminoàcids, carbohidrats per reparar o reposar els components de l'organisme. No? Bé, actualment ja se sap una mica més. Ja per començar tenim el nervi olfatori, que totes les seves terminacions nervioses lògicament me capten les olors. Aquesta transmissió, aquesta neurotransmissió, va a l'hipotàlem. I per una altra banda, en la boca, en la llengua, també lògicament estan terminals neuronals que em porta el seu impuls, la seva neurotransmissió, me porta l'impuls a l'hipotàlem. O sigui, d'alguna manera l'hipotàlem està rebent els olors, el gust, i lògicament també pot incidir. Bueno, aquest àpat m'agrada, no m'agrada, o explico, o sigui que hi ha el link a través del gust i de l'olfacte. Bé, la relació de la ingesta d'aliments i la cognició es fa a través del sistema límbic, en una primera etapa, com acabem de veure, l'input sensorial m'està estimulant el sistema límbic, m'està estimulant l'hipotàlem, perquè estan connectats, l'hipocamp, i a través del caudal del brainstem se comunica lògicament amb l'intestí. Per una altra banda, la ingesta d'aliments va a l'estómac primer, a l'intestí, i l'intestí promou la liberació de determinades hormones. Promou la liberació de l'insulin growth factor, de la insulina, de la grelina, del GLP-1. La grelina, per exemple, és una hormona que té els seus receptors, és reconeguda específicament pel sistema límbic, per l'hipotàlam, per l'hipocamp, i respon. La sensació o la senyal que dona la grelina és que l'estómac està buit, encara tenim més gana. Per una altra banda, la ingestió calòrica, també a nivell de teixit adipós, me promou la liberació de la leptina. La leptina també, com una hormona, és reconeguda pels receptors específics en hipotàlam, el sistema límbic, en l'hipocamp, i respon. La senyal que dona la leptina és que estem plens, ja no necessitem menjar més. Bé, amb això el que vull posar de relleu és que en realitat, tots aquests efectes d'aquestes hormones sobre els receptors corresponents al sistema límbic, hipotàlam, hipocamp, el que m'estan fent és liberar factor neurotròfic, el BDNF, m'estan actuant sobre la sinapsis, m'estan modulant la plasticitat neuronal. És a dir, que amb aquest esquema veieu el link que hi ha entre el que és la ingesta calòrica i el que aquesta ingesta calòrica promou a nivell del cervell. És a dir, que no és un acte independent, sinó que el que mengem pot influir en totes aquestes senyals que enviem al cervell i, per tant, pot influir en la cognició, en la capacitat cognitiva. Aquí tenim molt esquemàticament el que és una dieta equilibrada, l'exercici físic, que també se sap, avui en dia hi ha molta documentació científica de què és saludable, l'exercici físic. Bé, una dieta saludable juntament amb l'exercici me genera a nivell de la mitocòndria l'energia metabòlica suficient per a un bon funcionament correcte neuronal, m'estimula la liberació del factor BDNF,
el qual regula la sinapsis i la plasticitat neuronal i favoreix, lògicament, o influeix sobre la cognició. Què passa quan fem una ingesta calòrica excessiva, és a dir, la sobrealimentació? En aquest cas, el que estem fent és fer treballar molt més a la mitocòndria, a la cadena de transport electrònic, per tant, estem generant radicals lliures que, lògicament, aquests són els que trenquen l'homeostasi funcional de la neurona i afecta, lògicament, a la cognició. Tenim, que s'han descobert bastant recentment, la sirtuïna 1, que és una deacetilasa, una histona deacetilasa, que juga un paper important en l'Alzheimer, que regula els radicals lliures, contrarresta els radicals lliures, per la qual estan afavorint una correcta plasticitat sinàptica, està afavorint la cognició. Però en l'Alzheimer aquesta sirtuïna 1 està també molt disminuïda. I aquí teníeu també la síntesi una mica del que hem dit abans, o sigui, el link que hi ha i la relació que hi ha entre la dieta, l'exercici físic i, en funció de l'energia metabòlica que se genera, un equilibri homeostàtic i el bon funcionament del cervell, la cognició. Quins són els aliments essencials per a un bon funcionament del cervell? Lògicament, la glucosa. El 20% de tota la glucosa que consumeix l'organisme se consumeix en el cervell. O sigui, és dependent, el cervell dependent de la glucosa. És el combustible per excel·lència. Per una altra banda, necessitem els àcids grassos essencials, que són els components de les membranes neuronals. Necessitem els fosfolípids, que són els responsables de la memòria. I necessitem els aminoàcids, que són els precursors dels neurotransmissors. O sigui, aquelles substàncies que són liberades a l'hendidura sinàptica i la transmissió se propaga a la neurona següent, senzillament són neurotransmissors que provenen dels diferents aminoàcids. Bé, aquí teniu un exemple de membrana neuronal. Tenim que tenir present que les neurones funcionen quan se comuniquen elèctricament i quan se comuniquen per les sinapsis. Aquesta comunicació se fa per les membranes. Per tant, la membrana és importantíssima en el bon funcionament del cervell. La membrana neuronal ha de ser fluida. Aquesta fluïdesa se la donen els fosfolípids, concretament els àcids grassos poliinsaturats. Per què? Perquè quan hi ha un doble enllaç, senzillament estan en cis i la cadena ja no és recta, sinó que està una mica inclinada i això fa que aquesta bicapa lipídica no sigui tan perfecta, tan uniforme, sinó que és molt més flexible. En aquesta bicapa lipídica, que la formen, lògicament, els fosfolípids i els àcids grassos, tenim proteïnes que poden ser integrals totals en funció d'enzim, en funció de transport o en funció de canal. Cadascuna fa la seva funció depenent de la tasca que té que desenvolupar. Bé, per tant, la membrana neuronal necessitem àcids grassos essencials. Què vol dir això? Vol dir àcids grassos que l'organisme no pot sintetitzar. Què vol dir? Que els té que ingerir en la dieta. Aquests grassos poliinsaturats, fonamentalment, són l'omega-3 i l'omega-6. L'omega-3 prové de l'àcid linolènic. Concretament, se troba en el peix blau, entre altres fonts. I d'aquí, a partir de l'àcid linolènic, se sintetitza l'EPA i el DHA, que són altres formes d'omega-3. Per una altra banda, tenim l'omega-6. L'omega-6 prové de l'àcid linoleico, que està present en l'oli d'oliva. O sigui, aquests dos àcids no els podem sintetitzar. Nosaltres, l'organisme, no els pot sintetitzar. Per tant, els té que ingerir en la dieta. I a partir d'aquí, del linoleico, se sintetitza el gamma linolènico i l'àcid araquidònic, que és el precursor de les prostaglandines, tota la resposta inflamatòria. Aquí, l'estructura de l'omega-3, de l'àcid linolènico, de l'eicopresentanoico, el docohexanoico, el linoleico i l'araquidònico. Tots, comença el doble enllaç en el carbono 3 o comença en el carbono 6. Bé, estudis realitzats per Gómez Pinilla,
relativament recents, somet a les rates a una dieta d'omega-3. I en aquest grup de rates valora el contingut en BDNF, que m'està donant la capacitat de la plasticitat neuronal, la capacitat de fer una sinapsis correcta, i que és el color aquest blau, i, per una altra banda, valora en test de comportaments l'aprenentatge de la rata. Bé, com veieu aquí, en l'administració d'omega-3 hi ha un increment. Un increment del factor neurotròfic BDNF i un increment en la cognició, en l'aprenentatge de la rata. Si, a més d'omega-3, se les força a fer un exercici, l'increment és més significatiu. Per una altra banda, repeteix l'experiment en rates control, amb una dieta control, alimentades amb grasses saturades. En aquest cas, disminueix significativament la capacitat d'aprenentatge i disminueix significativament el contingut en BDNF. Per una altra banda, si se les dona grasses saturades amb exercici, el que és la cognició no s'altera, i si s'altera el contingut en BDNF. Això és un exemple molt clar de l'efecte de la dieta en aquests dos factors. Anant-hi a una terminal, en aquest cas glutamatèrgica, l'efecte de l'omega-3 en la dieta, què és el que està fent? Està sintetitzant, estimulant la síntesi de BDNF, la síntesi de l'insulin growth factor, que també és liberat per el fetge i el muscle, i aquest BDNF i aquest IGF-1F actuen sobre la neurona postsinàptica a través dels receptors de la tirosinquinasa. Tota aquesta línia és una línia de supervivència que acaba amb l'activació d'un factor de transcripció i acaba finalment en la plasticitat i la capacitat cognitiva. S'incrementa. El CREP el que fa és realment estimular la plasticitat i la funció cognitiva. O sigui que aquí és representatiu de l'efecte de l'omega-3 a nivell neuronal. Per una altra banda, els treballs de Wu i d'Aiguo amb greixos saturats, administrat també en la dieta a les rates, el que obté és una disminució, una generació de radicals lliures, o sigui, un increment en la formació de radicals lliures, una disminució en el factor de transcripció BDNF, per tant, una alteració en la capacitat cognitiva i una disfunció sinàptica. O sigui que és l'efecte contrari a el que hem vist amb les dietes d'omega-3. Els fosfolípids són responsables de la memòria. L'organisme tampoc els pot sintetitzar, perquè d'alguna manera els tenim que ingerir en la dieta. La fosfatidilserina té que veure amb la memòria. La fosfatidilcolina és el neurotransmissor que utilitza en l'hipocamp i que està implicat en els processos de memòria. Concretament, en l'Alzheimer la memòria està afectada, la transmissió colinèrgica està molt disminuïda. Un dels fàrmacs que més s'administren, que té un efecte beneficiós però a curt termini, és l'acetilcolina, que és un neurotransmissor. Bé, aquests dos fosfolípids els necessitem en la dieta, tampoc els podem sintetitzar. D'alguna manera seien presents en l'ou, però lògicament amb l'ou, el problema del colesterol, la gent no menja els ous que hauria de menjar. I llavors d'alguna manera hauria d'anar en un suplement. Si hi ha la lecitina de soja, estan presents tots dos fosfolípids. O sigui, aquests fosfolípids són necessaris per al bon funcionament neuronal. Els aminoàcids, dels 20 aminoàcids hi ha alguns, la majoria els podem sintetitzar, però hi ha uns 8 que no els podem sintetitzar. Per què són importants? Concretament són importants perquè la tirosina és el precursor de les catecolamines, el triptòfano és el precursor de la serotonina. Nivells baixos de serotonina indueixen la depressió i un mal funcionament catecolaminèrgic està relacionat amb el Parkinson. És a dir, que aquests aminoàcids, lògicament, els necessitem en la dieta també. Bé, per tant, una estimulació cognitiva correcta, acompanyat d'una restricció calòrica,
és a dir, no menjar poc, una dieta con suplementos fitoquímicos, com veurem, un exercici, el que me dona és una bona resposta antiestrès, tant a nivell neuronal com a nivell de tots els òrgans. És a dir, tenim una estimulació de liberació de BDNF, GDNF, són factors antiestrès. Això se tradueix, lògicament, en un metabolisme de glucosa adequat i una salut cardiovascular. Per una altra banda, tindrem neuroprotecció, tenim una bona sinapsis neuronal, plasticitat neuronal i neurogènesis. En última instància, tot això se tradueix en una resistència als desordres neurodegeneratius i també una resistència a la diabetes i a les malalties cardiovasculares. Els polifenols. Els polifenols, avui en dia, se sap el seu efecte beneficiós en la cognició. A diferència de les vitamines, els polifenols, el seu efecte no és immediat. El seu efecte es veu a la llarg del temps. Existeixen evidències, sobretot en models animals, in vitro, del seu efecte beneficiós en malalties cròniques, com són les cardiovasculars, diabetes 2, etc. Els flavonoides, que són uns polifenols, presenten un efecte protector sobre la pèrdua de la capacitat cognitiva i motora correlacionades amb l'envelliment i les malalties neurodegeneratives. Per què els polifenols són altament antioxidants? Senzillament per la seva estructura química. La seva estructura química, que tenen grups hidroxilo, poden aportar un hidrogen del grup fenòlic capaç de contrarrestar els radicals lliures i també són capaços de combinar-se, de reaccionar amb els metalls que també són nocius i són una font de radicals lliures. Aquí tenim la classificació dels fenols en no flavonoides i flavonoides. Els no flavonoides teniu l'àcido gàlico, teniu l'àcido ferúlico, el cafeico, la teobromina també estaria aquí. En els estilbenos tindríem el resveratrol, tenen una estructura diferent del que són flavonoides, de los polifenoles, flavonoides, no flavonoides. L'estructura està cíclica, con grupos hidroxilo, en diferents posicions. I aquí tenim diferents tipus de flavonoides. Aquí, més concretament, els diferents tipus amb la seva estructura, com els substituïts en diferents posicions. Però tenen tots ells aquesta estructura comú cíclica. Bé, els no flavonoides tindrem la curcumina, que és la font natural del turmèric, el resveratrol, que està present en el raïm, en la uva negra, la antocianina està present en els berris, que serien tots els fruits del bosc. Els aràndanos, els mirtils, tot això, és que no sé com ser, nadius. Estan presents en les meduixes, en les frambueses, les flavones en la pell de la poma, en el bròcoli, en les pells de les fruites, les flavonones estan presents en les frutes àcides, en la llimona, i les catequines estan presents en el vi negre i en el te. Aquí un exemple dels fruits vermells. Els fruits vermells, tots ells són molt rics en polifenols, són molt antioxidants, són molt saludables. El xocolata, per suposat, també té molt flavonoides, procianidines, catequines, epicatequines, etc. Bé, el té verd. El té verd està demostrat el seu efecte beneficiós en la dieta. Hi ha estudis realitzats sobretot en els països asiàtics, a Xina, a Corea, on realment beure 3-4 tasses de té verd al dia és sumament saludable. El té verd és millor que el té negre, perquè el té negre ve d'un procés de calentament, d'altes temperatures, hi ha un cracking. El té verd és tal qual s'agafa de les flors, de la fulla. Aquí teniu les diferents components, les diferents estructures, i el seu efecte, que està demostrat in vitro, està demostrat en animals, i està demostrat també en humans. El que passa és que no acaba d'haver-hi una confirmació de l'efecte en humans, tots aquests productes naturals. Per què? Perquè un estudi epidemiològic en humans és molt complex.
té que ser un número de pacients elevat, amb unes constants bioquímiques molt controlades, i no acaba d'haver-hi un resultat, diguem, definitiu. Però, repeteixo, en animals l'efecte beneficiós està més que més demostrat, i en diferents estudis en humans també. Però no hi ha una confirmació a nivell d'organismes que diguin això serveix categòricament. Bé, els efectes, un efecte antioxidant, antiinflamatori, antidepressiu, tot això. És a dir, que aquests efectes estan demostrats en recerca, repeteixo, en models in vitro, en cèl·lules, cultius cel·lulars i en animals. La curcumina. La curcumina és, ve del turmèric, és senzillament l'espècie del curri. És a dir, hi ha estudis amb la gent de la Índia per veure si realment hi ha un efecte, i sembla que sí, que té efectes beneficiosos. En aquest cas, és un efecte antidepressiu. És a dir, el que estimula és el contingut en serotonina, per tant, l'animal depressiu, doncs d'aquesta manera s'anima la mobilitat i s'anima el seu estatus general. Per una altra banda, la curcumina també té un efecte antiestrès. En aquest cas, l'administració de curcumina al ratolí estressat, amb dosis de corticosterona, disminueix la corticosterona, incrementa el BDNF, incrementa el CREB, que és el factor de transcripció que en última instància està generant BDNF. O sigui que també és positiu. En quant al ginkgo biloba, el ginkgo biloba és un arbre mil·lenari molt antic de la Xina, i hi ha també molta informació. Lògicament, tots els estudis epidemiològics estan fets en aquests països asiàtics. El ginkgo biloba té un efecte també antioxidant, antiinflamatori, antiapoptòtic, la disfunció mitocondrial, antiamiloidogènic i neurogènic. El resveratrol. El resveratrol també és fortament antioxidant, antiamiloidogènic, millora la memòria i és neuroprotector. O sigui que és saludable el beure el vi negre, lògicament, en les dosis adequades. Bé, per una altra banda, podríem concloure que els polifenols, concretament els flavonoides, alliberen BDNF. El BDNF reconeix el receptor de la tirosinquinasa, i aquesta tirosinquinasa té diferents vies. Té les vies de sobrevivència, que són totes aquestes de l'AKT i el PKB i la RK, que quan s'estimula aquesta via tenim la plasticitat neuronal i la sobrevivència. Quan s'estimula aquesta altra via, lògicament tindríem la mort. Els polifenols el que fan és estimular aquesta via i inhibir la via de mort. Això està demostrat, repeteixo, en experiments amb animals, en experiments in vitro. Per tant, el cervell humà, els efectes dels polifenols, un efecte antioxidant, antiinflamatori, estimula l'expressió de BDNF, tampona l'excés de calci, el calci, lògicament, quan se desmadra, tenim una situació d'excitotoxicitat neuronal i dany neuronal, és neuroprotector, antiamiloidogènic, i sobretot és important que travessen la barrera hematoencefàlica. És a dir, que és un aliment que nosaltres ingerim, però que arriba al cervell. La barrera hematoencefàlica és molt selectiva, és a dir, no deixa passar determinades molècules. Per tant, aquest efecte beneficiós és a nivell del cervell, s'ha demostrat, perquè són capaços els polifenols de travessar la barrera hematoencefàlica. Bé, o sigui que en un procés d'envelliment, amb una disfunció neuronal, podem dir que els polifenols estan evitant la neurotoxicitat a través de la inhibició de l'estrès oxidatiu, per una altra banda estan inhibint la neuroinflamació, per tant estan prevenint la disfunció, aquesta disfunció neuronal que pot acabar en les malalties neurodegeneratives que tots coneixeu. Ja, diguem, sintetitzant, doncs, lògicament els polifenols van bé per al cervell, però no solament per al cervell, també per la funció vascular, perquè estan bloquejant la inflamació, i també per al càncer. El que passa és que aquí ens hem limitat a la capacitat cognitiva. Bé, per tant, els factors capaços d'estimular la capacitat cognitiva. Si hem dit que en l'envelliment el que són els gens de longevitat, en realitat és un percentatge molt petit en la població, que es dona molt petit, de l'ordre de 20%,
La resta és la qualitat de vida que nosaltres portem. És a dir, que és important ingerir, lògicament, antioxidants en la dieta. La dieta mediterrània, aquesta sí que està demostrada que és saludable, precisament per tots els polifenols i tots els principis positius antioxidants que té. És important la restricció calòrica, és a dir, menjar poc. Això també està demostrat, cada vegada hi ha més evidència científica, més papers que parlen de la ingesta calòrica que està correlacionada, si és restrictiva, està correlacionada amb una vida saludable, en el sentit que evita l'estrès oxidatiu. L'activitat física està també demostrada, és a dir, liberem BDNF quan fem exercici diverses vegades a la setmana, diverses vegades, i sobretot és important una vida agradable i evitar l'estrès en la mida de lo possible. Aquí tenia una mica tots els principis, els vegetals, les fruites vermelles, tot el que té color, el tomàquet, tot això, té molts polifenols i és molt saludable, que és senzillament els elements de la dieta mediterrània. L'activitat física. I bé, ja passem una mica a presentar-vos els resultats que hem obtingut en la nostra línia d'investigació. Estem treballant amb una dieta que denominem LMN, que és rica en polifenols i àcids grassos poliinsaturats, i estem estudiant el seu efecte beneficiós en la cognició. Aquest ha estat sponsoritzat, va ser un projecte Zenit del Ministeri d'Indústria, un projecte molt potent. Va estar liderat per una indústria relativament petita, la Morella Nuts, que estava especialitzada en fruits secs, a la zona de Reus, i diverses universitats, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Rovira i Virgili, la de Lleida, l'IRTA i 10 indústries alimentàries. Bé, l'objectiu d'aquest projecte era crear un aliment funcional, un míxer, format per macro i micronutrients naturals, amb efectes antioxidants, tròfics, antiinflamatoris, antiamiloidogènics, capaços de disminuir els riscos cardiovasculars i retardar la progressió del procés neurodegeneratiu subjacent en la malaltia d'Alzheimer. Aquest era l'objectiu. La composició d'aquesta dieta era cacau, fruits secs, fonamentalment nous, avellanes, àcids grassos poliinsaturats, fibra, contenint polifenols, antocianines, fitosterols, àcids grassos omega 3, vitamina B, minerals, àcid fòlic. Aquesta dieta ve a ser com una nocilla, és com una crema de xocolata, o sigui que és agradable de prendre. El primer ensaig clínic que es va fer va ser van dur a terme a la Universitat Rovira i Virgili, on es va estudiar l'efecte d'aquesta dieta en de l'ordre de 120 malalts, no malalts, sinó persones amb problemes d'hipertensió, de colesterol alt, amb riscos cardiovasculars. Durant un mes van ser alimentats amb aquesta crema i al final d'aquest temps es va valorar tots aquests paràmetres que veieu aquí. El resultat va ser molt positiu, va reduir el colesterol, va reduir la hipertensió i va reduir aquest paràmetre, l'ApoB, el ràtio aquest, que és indicatiu del dany cardiovascular. Aquests resultats han estat publicats en el PLOS ONE, o sigui que han estat acceptats per revistes indexades, i partint d'aquests resultats va ser quan es van plantejar si aquesta dieta és capaç de reduir els riscos cardiovasculars. Aquests riscos cardiovasculars són els mateixos de la malaltia d'Alzheimer. Vam pensar, per què no aquesta dieta? Fem un estudi en models d'Alzheimer. És a dir, els riscos cardiovasculars són la diabetes, la hiperinsulinèmia, hipertensió, hiperlipidèmia, smoking, fumar, etcètera. I llavors vam fer aquest projecte, vam plantejar aquest projecte i vam veure l'efecte de la dieta LMN, la neurogènesi en ratons, en ratolins, l'efecte sobre la millora de la capacitat cognitiva durant l'envelliment i l'Alzheimer en models de raton d'Alzheimer i com actuava l'efecte antioxidant i el metabolisme colinèrgic.
Bé, la malaltia d'Alzheimer és un desordre neurodegeneratiu progressiu que cursa amb símptomes clínics, pèrdua de memòria, dificultats en la parla, canvis de personalitat, desorientació, confusió e incapacitat de desenvolupar les activitats de la vida quotidiana. Els canvis macroscòpics del cervell són fonamentalment una atròfia del cervell, una disminució del volum del cervell, un increment dels ventrículs, és a dir, l'espai ventricular incrementa ostensiblement. Això a nivell macroscòpic. A nivell microscòpic, la part afectada és l'hipocamp. L'hipocamp, aquí seria el dentat de gyrus. Este seria l'hipocamp corresponent a un animal normal amb la seva neurona i un hipocamp corresponent a un animal transgènic on se l'ha induït una mutació similar per simular el model d'Alzheimer. Aquí veiem que l'estructura de l'hipocamp concretament està deteriorada. En l'animal transgènic, els dipòsits de beta-amiloide són tots aquests puntets i les neurones estan... La sinapsis no pot ser la mateixa. Aquesta seria de l'animal sa, però d'alguna manera està ramificat, té sinapsis, i aquesta la neurona deteriorada amb una sinapsis deteriorada, lògicament. Bé, altra característica de l'Alzheimer són els dipòsits de beta-amiloide, els dipòsits extracel·lulars, estan per fora de la neurona. El beta-amiloide és una proteïna que se plega anòmalament i dona una mena de capdells que se depositen per fora de la neurona i que indueix la formació de les capdells neurofibrilars a dintre de la neurona i deteriora el funcionament correcte de la sinapsis. O sigui, que són els, diguem, les característiques fonamentals d'aquesta malaltia. Per una altra banda, s'ha de tenir present que tot el que hem vist en l'envelliment senzillament és el que passa en la malaltia d'Alzheimer. És a dir, hi ha un substracte d'envelliment, un substracte d'estrès oxidatiu, una disfunció de la cadena mitocondrial, que és la que més genera l'estrès oxidatiu, la mort celular programada, excitotoxicitat, nivells elevats de ferro, inflamació i, sobretot, el dèficit de la transmissió colinèrgica. Bé, el nostre resultat sobre aquesta dieta, aquesta crema, tenim resultats in vitro en cultius neuronals i també resultats in vivo en model de ratolins transgènics. En diferents tipus de cultius cel·lulars, concretament aquí mostro l'efecte de la dieta LMN en cèl·lules hipocampals lesionades amb beta-amiloide. És a dir, primer tenim aquí el número de cèl·lules control, les cèl·lules tratades com beta-amiloide, el número de nuclis disminueix, tenyits per foig disminueix ostensiblement, i quan tractem les cèl·lules amb la dieta LMN tenim un patró molt similar al control. En aquest cas, aquí medim els nuclis, aquí estem medint un marcador neuronal i un marcador del GFAP de los astròcits. Aquí tenim, si comparem el control amb aquest resultat, hi ha una lesió claríssima de les cèl·lules que se restableix amb un resultat equivalent al control quan les cèl·lules són pretractades amb la dieta LMN. Bé, el mateix, l'efecte antioxidant, en aquest cas, el vam demostrar en cèl·lules de tipus vascular, on les cèl·lules, aquí tenim la viabilitat cel·lular, el 100%, la disminució de la viabilitat per aigua oxigenada, i com quan les cèl·lules són pretractades en diferents dosis de la dieta LMN, recuperem d'alguna manera la viabilitat cel·lular. Aquí senzillament és la quantificació d'aquestes immunocitoquímiques. El mateix amb les cèl·lules endotelials, que estarien presents a la barrera hematoencefàlica, serien les equivalents. Aquí també tenim, quan les lesionem, lògicament hi ha una mortalitat del 50%, i quan les tractem en diferents concentracions, veiem, recuperem la viabilitat cel·lular. O sigui que la dieta LMN està mostrant aquí un efecte antioxidant important. En cèl·lules de neuroblastomes, doncs, també vam tindre el mateix resultat. O sigui, lesionem les cèl·lules amb aigua oxigenada i amb un pretractament amb dosis creixents de la dieta LMN tenim una recuperació de la viabilitat cel·lular. Una altra data interessant va ser que
la dieta LMN protegeix l'apertura del port mitocondrial, o sigui que és un estabilitzador de la mitocòndria i això és important de cara al metabolisme i a la generació de l'energia metabòlica. Si tenien aquest efecte antioxidant, el que van fer és provar si aquesta dieta el que feia era estimular l'expressió dels enzims que contrarresten els radicals lliures. I també en aquest cas van tenir un resultat positiu, tant en neuroblastomes humans, que veiem com incrementa l'expressió de la superòxid dismutasa, l'expressió de la glutatión peroxidasa a concentracions baixes de la dieta LMN. Tot això és la quantificació del Western corresponent en cada cas. Lo van fer també en cèl·lules hipocampals, que són les responsables de la memòria, i també van tenir un resultat positiu. És a dir, que la dieta LM el que fa és estimular l'expressió dels enzims que combatiran els radicals lliures. Si aquests resultats es van fer pensar que realment el que farien aquesta dieta LM d'alguna forma és estimular aquest factor de transcripció, l'NRF2. L'NRF2 és un factor de transcripció que quan s'activa, se fosforila, se trasloca al nucli i el que fa és estimular la síntesi de tots els enzims antioxidants. Vam mirar a veure si la nostra dieta tenia un efecte sobre la NRF2. Evidentment, té un efecte en qual incrementa l'expressió d'aquest factor de transcripció, s'incrementa quan les cèl·lules són tractades com la dieta LMN. Aquí, bueno, són de fotografies la translocació al nucli del factor NRF2 per immunocitoquímica. Si el principal component d'aquesta dieta era el cacau conté teobromina, que també és una estructura similar a la cafeïna, vam estudiar la teobromina i la teobromina va donar exactament el mateix resultat que vam obtindre amb la dieta LMN, o sigui que tenia un efecte antioxidant molt potent, era capaç també d'estimular la superòxid dismutasa, la glutatión peroxidasa, la caltalasa, o sigui que era una defensa antioxidant i a més era capaç d'inhibir a la acetilcolinesterasa, per tant tenia un efecte beneficiós sobre les característiques que es donen en la malaltia d'Alzheimer. En quant als estudis in vivo, fins fa relativament poc, l'any 60, ja són molts anys, es creia que naixíem amb una dotació de neurones i aquesta dotació de neurones era constant, és a dir, les neurones no es tornaven a fer, sinó que anaven perdent amb l'edat i anaven disminuint. Se sap que això no és cert. Hi ha dos nínxols, dos llocs on existeixen cèl·lules mare. Cèl·lules mare que són capaces de, quan s'estimulen, proliferen i es poden diferenciar. Això és molt important, perquè una possible teràpia pensant en l'Alzheimer, en d'on, en l'hipocamp, està fallant les neurones colinèrgiques, estimulant d'alguna manera aquestes cèl·lules mare, podria ser una solució a aquesta malaltia. Bé, hi ha dos llocs on existeixen cèl·lules mares, que són en la zona subventricular que acaba en el bulbo olfatorio. I una altra zona és el dentate gyrus de l'hipocampo. En aquests dos punts tenim proliferació cel·lular, tenim cèl·lules mares capaces de multiplicar-se i diferenciar-se en els diferents tipus cel·lulars que tenim en el cervell. Vol dir neurones, vol dir astròcits, vol dir microglia. Bé, vam estudiar en ratolins alimentats durant 40 dies amb aquesta dieta LMN si en aquestes zones realment es donava proliferació cel·lular. I realment vam trobar que aquí veieu el canvi en la tinció, és a dir, la proliferació cel·lular la mesurem amb el bromodiuracilo, que m'està dient que aquestes cèl·lules s'estan multiplicant, si comparem amb el control. O sigui que hi havia proliferació cel·lular en el que és el bulbo olfatorio. Per una altra banda, no era suficient, perquè aquestes cèl·lules mares poden respondre a una lesió, a una toxina, momentàniament, però després deixen de diferenciar-se.
És a dir, que era important demostrar la seva diferenciació per veure realment que tenien un efecte positiu. Llavors vam utilitzar diferents marcadors de GFAP, astrocitos, PCNA, també la proliferació celular, DCX de neurona, i això també són marcadors de diferents tipus neuronals, concretament la de la tirosina hidroxilasa. I de nou també vam veure que la tensió canviava significativament quan aquests ratolins eren alimentats amb aquesta dieta LMN. És a dir, que eren capaç la dieta d'induir la proliferació i, a més, induir la diferenciació. El mateix resultat el vam tindre en l'hipocamp, concretament en el dentat gyrus. És a dir, comparant el control amb la dieta LMN, tenim aquí una major tensió que m'està indicant que realment tenim més neurones. GFAP hi ha astròcits, DCX també hi ha neurones. Tot això demostrat immunohistoquímicament i amb tècniques de Western Blot. Tot això ha estat publicat en una revista indexada en la qual diem que la dieta rica en polifenols i àcids polisaturats és capaç d'induir neurogènesis en el cervell. La primera publicació on se parla dels polifenols capaços d'induir neurogènesis. Bé, aquest treball ha estat fet fonamentalment per Toni Valente, que és el primer firmant d'aquest treball. El pas següent va ser agafar un model de ratolí transgènic amb una mutació on hi ha depòsits extracel·lulars en els vasos de beta-amiloide, que és el transgènic AP2576, i veure també l'efecte de la dieta sobre els depòsits de beta-amiloide, sobre l'aprenentatge, etcètera, etcètera. Bé, els resultats concloents d'aquest treball va ser que també es donava neurogènesis mitjançant l'atenció com BRD1. Aquí tenim ratolins de 4 mesos, els wild type, és a dir, els que no tenen la mutació, i els que de 18 mesos, o sigui, 18 mesos, amb dieta LMN, i aquests blaus, dieta control. Aquí claríssimament veiem la neurogènesis en els ratolins wild type per l'efecte de la dieta i en els transgènics també. És a dir, que d'alguna manera aquesta dieta de nou està fent proliferació celular, està fent induint una neurogènesis. Per l'altra banda, es va valorar en el plasma el contingut de beta-amiloide. El contingut de beta-amiloide disminueix significativament beta-amiloide 1,40, que és un, i el beta-amiloide 1,42. En els dos casos, l'efecte de la dieta, que és la barra vermella, disminueix significativament el contingut en beta-amiloide, que era un dels objectius en el model d'Alzheimer. Per l'altra banda, en el test de Watermes test de Morris, l'aprenentatge també queda estimulat tant en els wild types com en els transgènics. En els dos casos s'espavilen els ratolins. O sigui, en el test de Watermes es reconeix, no sé si, bueno, és una piscina molt gran on hi ha una placa, un suport, se deixa el ratolí a l'aigua, va nedant, troba la palanca. En l'assaig següent, aquesta palanca s'amaga i el ratolí ho té que trobar. El que és espavilat ho troba més ràpid, el que li costa més, pues, triga més. No? És una manera de valorar l'aprenentatge. En qualsevol cas, en aquest test, quan els ratolins són alimentats amb la dieta LMN, incrementa, lògicament, escurça el temps en trobar la plataforma. I la conducta exploratòria és un altre assaig de comportament dels ratolins, i aquí veiem que on realment incrementa la capacitat exploratòria dels ratolins és en el model transgènic alimentats amb la dieta LMN. Tot això també ha estat publicat en Behavioral Brain Research. Conclusions: la dieta LMN mostra un efecte in vitro antioxidant i estimulador del factor de transcripció. In vivo indueix neurogènesis en hipocampo, que és la regió afectada en la malaltia d'Alzheimer, i en animals transgènics també millora el seu comportament. Lògicament, l'etapa següent seria provar-lo, fer un estudi pilot en humans, però això ja és molt costós i, bueno, no sé si ho podrem fer. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per la seva atenció.